mostra d'entitats dels Països Catalans. Visca la terra! La idea del que acabeu de veure de les salves d'honor a l'estelada és la idea d'ajuntar el passat i el nostre futur, de no oblidar qui som per poder-nos projectar cap a la nostra llibertat una altra vegada. Cada any vinc a passejar-me per l'Arc de Triomf i llavors és un moment bonic per veure mostres culturals, llibres relacionats amb Catalunya. He vingut a presentar el llibre que he escrit i a signar el llibre que avui es presenta en el marc de l'11 de setembre. He presentat La trama contra Catalunya, que és el llibre en el qual explico per què el moviment independentista català, tot i ser àmpliament majoritari en la societat catalana, doncs encara no ha aconseguit el seu objectiu i no l'ha aconseguit perquè hi ha una elit política, econòmica i mediàtica que està boicotejant sistemàticament el procés. Em sembla que és un bon aparador de la producció en llengua catalana i especialment dels autors que ens dediquem a l'assaig polític. Evidentment va ser una mostra que ja des del primer any va tenir molta força. Segurament jo crec que és fruit de que l'objectiu de país el tenim tots, tots els que venim aquí, però el tenim des de perspectives molt diferents. El fet que aquí s'apleguin sindicats, s'apleguin entitats per la llengua, s'apleguin entitats que fan acció exterior, doncs demostra que el nostre associacionisme és superric i és molt plural i que en tot cas el fet de treballar pel país és el que ens aplega aquí l'11 de setembre. I per tant em sembla que llarga vida la mostra perquè és evident que té camp per córrer. Venim per la Diada, primer fem les ofrenes a Rafael de Casanovas i el Fusà i sempre ens apropem una estona per aquí a la mostra, a fer alguna figura i a ensenyar el que és la cultura. Llavors, com formem part també de l'ens de comunicació associativa, doncs estem per aquí i fem una petita actuació. He anat venint gent durant tot el matí, no ha sigut tota la gentada que havia vingut altres anys, doncs la pluja amb les criatures també és més difícil, també s'entén, no? Però bueno, també estem contents, la gent no s'ha quedat a casa. És fàcil ser catalanista o defensar la llengua a Catalunya, és molt complicat al País Valencià. L'any passat se van quedar molt sorpresos de la Diada. Enguany esperen que siga igual o millor i que tingui impacte mundial, perquè això anirà a favor de la nostra cultura compartida. No oblideu mai que és una cultura compartida i que anem tots en el mateix vaixell. I el vaixell arriba a port o no arribarà enlloc. Oui, chaque année c'est un peu plus différent parce que chaque année les gens sont plus décidés. Enguany, en aquesta diada que tornarà a ser històrica com la de l'any passat, encetem la via catalana cap a la independència amb la cadena humana que travessarà el país de nord a sud i la mostra no en podia restar al marge. Per això us avancem que aquesta tarda també participarem de la cadena enllaçant-nos-hi fins al monument a Rafael Casanova. Estem molt nerviosos, és un dia molt especial, potser l'any que ve serà els 300 anys, però el que estem vivint aquests dies, això no té nom, i en aquestes hores i aquests moments és una emoció increïble. No sabem com anirà, però haurà valgut la pena segur. Bé, aquest any està clar que és una diada especial perquè es fa una mobilització popular que serà molt massiva i que demostrarà a tots els països catalans i al món sencer que aquí hi ha un poble que té la voluntat de decidir sobre el seu futur. La meva entitat estarà al voltant de la caixa, al voltant de les Torres Mordor, assenyalant qui ens posa les cadenes a Catalunya.
Aquest any participen unes 130 entitats diferents. Amb números de carpes són 140 o 145. Com a novetat per vendre hem fet aquests paquets molt originals imitant un Winston, que hi ha l'estelada i a dins tenim una esteladeta a dins també. I unes inscripcions, les típiques, no? L'estat espanyol perjudica greument la salut dels països catalans. Consumir aquest producte és beneficiós per la moral del poble català. La gent l'any passat demanava tot el que portés estelada i la gent aquest any està demanant tot el que sigui groc. Aleshores, tot ens agafa una mica de sorpresa. Sabíem que seria groc i hem demanat més coses grogues, samarretes per criatures, qualsevol, no sé, mocadors, gorres. Hem demanat coses grogues perquè intuïem que seria el que més sortiria, però tot i així també tenim negres, blaus i altres aspectes, clar. 66. Se va ben firada, vostè? La clienta honorífica avui. De bona diada. Tinc una filla que viu a Dinamarca, viu a Copenhague, i llavors ells ja van participar a la Via Catalana a Copenhague i em van dir tota contenta que eren 136 persones. Clar, a Copenhague no hi ha gaires catalans. Sobretot si pots comprar coses i ens les envies. I bueno, llavors he pensat que aquí hi hauria material, perdó, i llavors he vingut a comprar. Hola, sisplau, un moment d'atenció. Preguem a tota la gent que formarà part de les cadenes que, sisplau, facin cas dels voluntaris. Els voluntaris els distingireu perquè porten una samarreta vermella indicant que són voluntaris. Sisplau, feu-los-hi cas, que això ens garantirà el bon funcionament. Gràcies. grossa i molta esperança y molta força perquè lo més aviat possible siguem independents y lliures. Yo soy argentina y estoy apoyando la causa y estoy con mi familia, que es catalana, y estoy muy orgullosa y muy contenta de estar hoy acá y participar. Molta satisfacció, sí, va clar.
aquí per connectar amb Rafael de Casanova hem hagut de donar 2 voltes, perquè no cabia la gent. I la gent, a més, s'emprenyava una mica que volia estar, no sabia l'apuntar, però volien estar. No? O sigui, som molt conscients del que està passant aquí. No? I bueno, és emocionant, realment és emocionant i val molt la pena, la veritat. És una cosa que és única i podem fer història amb això, un punt de no retorn, com diuen. Difícilment sortirem de la via. Jo crec que estem a tocar. Som a tocar. No, jo vull prendre,